Rap Ràdio presenta Efemèrides, el programa de Josep Cuscó que ens recorda les personalitats i els fets més destacats de la setmana en la història de Catalunya i el món. Nou dilluns, noves efemèrides, com sempre, començant amb una salutació carinyosa cap a Josep Cuscó, cap a Xile, des del Poble Nou. Aquí on som nosaltres. Avui és 4 de novembre i es marca l'inici, aquest 4 de novembre, d'una revolta social armada, i anem de cara a barraca, que es va anomenar les Germanies, efectivament, etimològicament ve de germà, això, l'any 1520 a València, i parlem de fa 500 anys quan el poble es va alçar allà i també a Mallorca contra l'oligarquia urbana, camperols contra senyors i la diversitat musulmana contra l'uniformisme cristià. El moviment es va anar radicalitzant i la rebel·lió contra els nobles va tocar els cultius, amb saqueig de terres i propietats, afectant a d'altres poblacions i nuclis urbans del regne i també al Principat. Estaven ben en contra del virrei que havia arribat, Diego Hurtado de Mendoza, però, com passa de vegades, el moviment va acabar derrotat per falta d'una base social definida. Això és cíclic. Sí. Ens aixequem, no ho aconseguim, però ens continuem aixecant. Exacte. Per la justícia. També va ser un 4 de novembre de fa 103 anys, el 1921, quan el meu estimat barri de Sarrià es va agregar a Barcelona, constituint, juntament amb Sant Gervasi de Cassoles, el districte de Sarrià-Sant Gervasi. Molt bé, endavant. És com el barri que ja no és Barcelona, no? Sí que... Tota aquella zona. Sí, bueno. Per què ho dius, això? Per alguns. És Barcelona, com el poblet. Exacte. No ho he entès perquè dius que no és Barcelona. Perquè és el dels pijos, no dic per res més. Un dia després, el 5 de novembre de fa 79 anys, el 1945, Colòmbia passa a ser membre de les Nacions Unides. També aquest dia de l'any 1999, a l'estat espanyol es va promulgar la llei que permet als pares triar l'ordre dels dos cognoms dels fills. L'any que vas néixer tu. Sí, però un mes i un dia més tard. Exactament. També va ser un 5 de novembre del 2006, fa 18 anys, Saddam Hussein és condemnat a la forca en la coneguda com a Operació Alba Roja pels seus crims contra la humanitat. Aquest home va ser executat, aquest dictador, el 30 de desembre del mateix any. També va ser un 5 de novembre que va néixer l'actriu Tilda Swinton i la marca Parker Brothers, el 1935. Fa 89 anys. Què van treure aquests Parker Brothers fa 89 anys? Fa 89 anys van treure al mercat l'icònic Monopoly. Exactament. I s'estima que aquell any se'n van fabricar 24.000 unitats. I se n'han seguit... I tothom en té una casa. Venent. Des del 1935, Monopolis a tor i a dret. Què més, Cora, el 5 de novembre? Sí, del 5 de novembre al 1992, fa 32 anys, el Consell d'Europa aprova la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries per tal de promoure-les. Parlem del romaní, del macedoni, del caixubi, del carèlia, l'amazic, el luxemburguès o el gagaús, entre d'altres. Vinga, que visquin les llengües regionals o minoritàries. El 6 de novembre... El 6 de novembre... Què? El 6 de novembre de l'any 1844, fa 180 anys, Déu-n'hi-do. la gran República Dominicana, des d'aquí som molt fans de la República Dominicana, sempre dominicanos, sempre, els tigres i els que no són tigres, tots els dominicans i totes les dominicanes, van promulgar la seva primera Constitució després de la independència d'Espanya. Va ser aquest any que et dic, el 1844. El 1982, fa 42 anys, Santiago Carrillo dimitia, aquest mateix 6 de novembre, dimitia com a secretari general del Partit Comunista d'Espanya. I una mica més cap aquí, fa 12 anys, l'any 2012, Barack Obama era reelegit president dels Estats Units d'Amèrica. Sí, el primer president negre. Efectivament. El primer president negre. O sigui, el segon cop que ho era, no? Arribem al 7 de novembre. Tornem a les constitucions. En aquest cas, les catalanes. I és que aquest dia del 1705, o sigui, 9 anys abans del 1714... Exacte. Fa 319 anys, quan Carles III de Catalunya jura les constitucions catalanes. Així va ser. I això, 9 anys més tard, són abolides per Felip V amb els decrets de nova planta. Recordem les primeres constitucions catalanes
van ser promulgades ara fa 741 anys, o sigui, és a dir, el 1283. Una nació mil·lenària. Des de llavors, un catomba que gira, que ens sembla etern. I escolta'm, estimada Cora, ha arribat el moment. Ha arribat el moment perquè ens ha arribat el moment operístic. Del teu tema preferit, Situem-nos de les al efemèrides. 8 de novembre del 1889. Ara començarà a sonar per aquí un Tristany i Isolde. A Barcelona, al Gran Teatre del Liceu, i ara callaré 5 segons perquè l'òpera no es pot trinxar en paraules. Al Gran Teatre del Liceu, a l'estrena, com et deia, de Tristany i Isolde, de Wagner. Senyora Isolde, 24 anys després de la seva primera estrena, el 1865 a Múnich. L'òpera va inaugurar la temporada 1889-1890, quan el nostre club que portem al cor, 1999? No, 1899. 99, per tant, 10 anys abans. Ara fa 125 anys. 125 anys, ja ho tenim aquí al cap. Home. La història del cavaller i la princesa, els dos amants universals. Fa 7 anys, el 2017, un mateix novembre, Àlex Oller també va tornar a portar un Tristany i Isolde al Liceu, recordant-nos que l'amor i la mort són inseparables. Oh, t'ha quedat... Bueno, quin espectacle. Una altra efemèride cultural d'aquest 8 de novembre és l'obertura del Museu du Louvre. Molt bé. Molt bé, el Louvre per la Pels gent. veïns. Exacte, el Louvre pel cunyat del bar, el 1793. Sí, Parlem del museu d'art més visitat del món i celebrem que aquesta setmana fa 231 anys que les col·leccions privades de la monarquia, l'aristocràcia i l'Església van passar a les galeries públiques perquè tots, o quasi tots, poguéssim admirar aquestes obres universals. Recordem que l'edifici va ser ordenat construir per Philip August com a fortalesa per protegir París a finals del segle XII. El seu enclavament havia de protegir la capital francesa d'una temptativa d'invasió per part dels anglesos des del Sena. Així era, aquest museu infinit, que durant un temps es va dir Museu Napoleó, quan el senyor es puja al poder, dic, bueno, ara és el meu museu, molt napoleònic això, el va buidar de marxants i artistes que hi vivien i també va afegir peces a la col·lecció d'aquelles, ell anava a fer les seves campanyes i anava pillant d'aquí d'allà, Alemanya, Itàlia... I ara és meu. Ara és meu, i ho portaré al meu museu, és així. I amb aquesta ambició que tenia de representar totes les escoles d'art de totes les èpoques. Quan l'emperador va caure, el 1815, moltes d'aquestes obres van ser restituïdes i algunes es van conservar després de negociacions, van poder quedar-se al museu. Sí, a la seva obertura el museu comptava amb unes 700 obres, 500 d'aquestes quadres, i ara mateix n'hi ha més de 35.000. Déu-n'hi-do. Pintures, escultures i altres tresors. De fet, l'obra més antiga que tenen és l'estàtua d'Ain Ghazal, un jaciment arqueològic de Jordània amb 9.000 anys d'història, situat al Departament d'Antiguitats del Pròxim Orient. I anirem a veure aquesta escultureta d'Ain Ghazal. Fantàstics ulls. Sembla ser que el museu es diu així perquè la fortalesa de Felip August va ser construïda en un lloc on es guardaven els estris per caçar llops. Ostres. Louvre. La famosa piràmide, on alguns éssers humans s'hi fotografien com si no hi hagués un demà. La va idear l'arquitecte xinès Yeo Ming-pei. Es va començar a construir el 1985 i va ser inaugurada el 1989. Amb la Gioconda és un dels símbols més ràpidament reconeixibles del museu. La Mona Lisa, que va ser robada el 1911 per Vincenzo Peruggia. Ai, en Peruggia! Sí, en Peruggia, un italià que la va amagar a la pensió on vivia a París, abans de ser denunciat per un comerciant d'art florentí a qui li va intentar revendre. El 1914 la Mona Lisa tornava a ser al museu i en Peruggia es va declarar culpable. Es va declarar culpable? Sí, mira'l Peruggia. Fantàstica foto. De fet... quan vas allà, mugshot, no? No té gens de pinta de lladre, trobo. Però bé, es va defensar... Porta bigotet, aquells que m'agraden.
Ostres, no comencem amb els bigotets, De fet, ella es va defensar dient que intentava tornar l'obra a Itàlia com a patriota d'Itàlia, no? I que el mestre de l'expoli en realitat era Napoleó i que el quadre mereixia tornar a la seva terra. En fi, va passar 8 mesos a la presó. Que amb això tenia raó. El gran expoli l'havia fet Napoleó. Tenia una bona coartada, però les coses no fan així. Les coses no es fan així, senyor Perugia. Es necessiten al voltant de 200 dies per veure totes aquestes 35.000 obres que tenim al Louvre. Llavors, acabarem amb la pintura més gran, Les noces de Cannà, de Paolo Veronese, que les tropes napoleòniques van tallar panells. És això que et dic, Napoleó diu, ei, jo el vull aquest. I el van tallar per portar-lo cap a París. Gairebé com el retaule de Santes Creus, no? Exacte. Sí, hi havia pillatge, és que tu t'imagines ara anar a una casa, miri, això m'ho quedaré. Exacte. Encara passa, però amb aquestes grans obres, aquest era gegantí, l'obra més gran que hi ha, Les noces de Cannà, i des de Venècia fins a París se'l van endur. Espera, però tornem al... Sí, tornem als nostres minuts musicals, no? Que ens agraden molt. Ens agraden els nostres minuts musicals. I és que ara escoltarem la Beyoncé. M'encanta la Beyoncé. I el marit, que van gravar el videoclip Upshit al Museu del Louvre. Du Louvre. Que acaba precisament amb ells dos mirant a la Mona Lisa. Sí, ells dos. Aquests no sé... Bueno, vam seguir xerrant, jo crec. Sí, perquè no els veurem pas aquí. No dic que no és òpera, però també tenen molt talent. A mi m'agraden molt. Ah, sí? A mi m'encanta la Lady Gaga, per exemple. Vull dir que aquí no... Doncs sí, els van tancar el seu Louvre i van fer un videoclip allà, passejant-se. Exacte. Això només ho fan aquestes estrelles d'allà, americanes. Sí, estrelles. Amb Beyoncé i Jay-Z al Louvre arribem al 9 de novembre amb una efemèride castellera d'aquestes que ens agraden també. És l'any 2008 a Barcelona, quan els castellers de Barcelona carreguen per primera vegada el 4 de 8 amb l'agulla a la plaça Valentí, al Mirall del Clot de Barcelona. Què és amb l'agulla? L'agulla, mira, ara no t'ho sé. Sí, un 4 de 8 amb agulla és que hi ha un pilar d'un al mig. I l'envolten els 4 i té 8 pisos. Quina elegància. Doncs ho van aconseguir. Un 9 de novembre del 2008. Castellers de Barcelona. Una mica més d'òpera, que no sigui dit. Som el 9 de novembre de 1726, fa 298 anys. Déu-n'hi-do. Quina besarda de com passa el temps. 298. A Venècia, quan Vivaldi estrenava el Teatro San Angelo, Dorilla in Tempe, un melodrama heroic pastoral. Sí, de fet, aquest 9 de novembre també recordem que el 1938 a Alemanya s'esdevé la terrorífica nit dels vidres trencats, o que 44 anys més tard, al Regne Unit, el 1982, s'estrena el primer capítol dels Joves. Gran sèrie. Young Ones! La coneixes, llavors? Sí. Perquè jo no l'he vista, però és una d'aquelles coses que no has vist, però culturalment estan tan presents que... Sí, la conec. A mi em sembla que podem escoltar els joves. Mira'ls. Tu no havies vist algun capítol? No, jo crec que no he arribat a veure mai cap capítol, però el que em passa és que a mi m'agrada molt l'humor britànic. I aleshores, clar, això és gairebé Història el viva súmum de l'humor britànic. A mi els Monty Python, per exemple, em flipen. Doncs sembla que et passa com a mi, sí. Bueno, tu deus saber molt més d'humor britànic que jo, però això és clar, és canònic, és canònica aquesta sèrie. Totalment. Arribem a l'últim dia de la setmana. Som el 10 de novembre. Diumenge. 1907. No sabem si aquest dia era diumenge, però sí, 10 de novembre del 1907 es va fundar el Club Natació Barcelona gràcies a l'impuls de Bernat Picornell. Richer, estàs rient molt, que vas a nedar-hi? Hi vaig nedar 2 anys, o un només, i llavors em vaig passar al Barceloneta. Per què això? Perquè el Barceloneta és més barat. D'acord. I a nivell de sentiment de barri en té bastant més, també. Que sàpigues que Sarrià no és el barri dels pijos. Sí, viu molta gent que té diners, però també hi ha molt, com es diu això, associació veïnal forta. Ho sé. D'acord. Per picar-me. Per picar-te. Com moltes de les coses que passen a Catalunya, es tracta del Club Degà de la Natació Espanyola, és a dir, el primer de la península, no sabem si Portugal, però va ser-ho, de Catalunya a Espanya. També va ser un 10 de novembre, però de 1347, tornem a tirar anys i anys enrere, 677 anys, es van casar Jaume III de Mallorca i Violant
de Vilaragut i van tenir 2 filles. Els he posat perquè em fa molta gràcia el nom de la Violant. Violant de Vilaragut. Violant de Vilaragut. I ara... Doncs ara recordem que també va ser un 2 de novembre que va passar certa cosa. Ah, sí, que del 1928. Va néixer el grandíssim compositor de bandes sonores i director d'orquestra Ennio Morricone, que va morir als 92 anys. Estem escoltant avui ha sigut molt musical, les nostres efemèrides. El tema... Sí. Aquesta cançó, això, Cinema Paradiso. Totó, si no l'has vista. És que mon pare la tocava amb el seu grup, o sigui que... Imagina't, el pare la tocava. Emoció. Doncs mira, ens quedem també amb la Pau, perquè en aquest programa, com ens agrada la tothom Pau. ho sap, que és un programa molt amb la Pau, sempre hi som, i va ser un 10 de novembre que les Nacions Unides van decidir establir aquest dia com el Dia Mundial de la Ciència per la Pau i el Desenvolupament. Ens quedem, doncs això, amb el Morricone, amb Cinema Paradiso. Sí, i recordem el naixement del compositor, acabem les nostres particulars efemèrides amb aquesta gran composició. I molt bona setmana a tothom. Sí, molt bona setmana. Ens retrobem dilluns que ve, sempre a 2 de 9 del matí, a 2 de 4 i a 2 de 9 del vespre, quan voleu, les plataformes, a totes les plataformes també. És a dir, Sí, recordeu seguir-nos. Això és molt important. A X, Instagram, Facebook, Rap Ràdio BCN o al nostre canal de YouTube i a la nostra pàgina web, on trobareu també tots els vídeos del YouTube penjats, amb una mica de descripció. Com sempre, Cora, un plaer fer ràdio amb tu. Igualment. I aquest senyor Aleix també. Exacte.